M'agrada molt el contrast amb les obres clàssiques, amb les més modernes. Enhorabona, l'exposició és preciosa, un 10. La selección de las obras es muy divertida y muy interesante. En aquest cas es tractava d'abordar un tema, com heu vist, apassionant, ple de ramificacions i que té un colofó que jo crec que el converteix en fa una mena de qüestió oberta. Posar en evidència aquesta relació que n'hi ha entre artistes que han utilitzat aliments per la plasticitat o per la presència física. Jo crec que entrar ara en el debat, que ja hem tingut 4 anys, no? Que si la cuina és que no m'interessa per res. A mi no m'interessa per res, jo em dedico a la creativitat i faig servir la cuina com a llenguatge. Jo crec que al menjar hi ha una qüestió que sempre ens podem potser oblidar, sobretot que es parla molt de menjar com a aconteixement, a vegades fetitxista. Jo crec que està molt lligat a la seva naturalesa ritual. Creativitat que fiquem també a través d'una de les nostres línies estratègiques que és dintre de la nostra obra social com és l'alimentació. L'alimentació i en allà hi fiquem i tenim un instrument importantíssim que és la Fundació Lígia que ens vehicula d'una manera clara aquesta estratègia.